xatera de Capravo i us vull recomanar detergent en pols Eroski. És un anunci de Jeep Cherokee. Seguim amb els homenatges a los imbéciles que mirábamos el dedo, tal, i a la Universitat de Salamanca damunt un pupitre havia escrit això en aquella època: la sabiduría me persigue, pero yo soy más rápido. Y había otro que decía: juventud, divino tesoro, ahora rebajado 1.300 pesetas. I els estatuts de la Universitat de Salamanca també diu una cosa, diu: lo que natura no da, Salamanca no presta. Avui és una exclusiva mundial. Sabreu, avui coneixereu el Big Bang, l'origen primer del maig del 68. El Big Bang ja és el primer de tot. I va ser... Bueno, soc jo. ¿Para qué vamos a quedarnos? No importa més de lluny. El curs 67-68, i a més va ocórrer aquí a la plaça d'en Quadrado, quan ma mare, en setembre del 67, en el començament del curs 67-68, el curs en què després va passar lo del maig, me va dur per primera vegada a l'escola a casa de monges franciscanes. I jo recordo aquell primer dia com si fos ara. Recordo perquè crec que vaig ser nin quan de tenir rècord Guinness mundial d'haver dit en veu alta, de més en veu alta, cridant fins a plorar, fins a l'extenuació: no vull anar a escola, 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 no vull anar a escola. I així, sempre he estat convençut de que aquell plor meu, sincer, autèntic, com allò que diuen el efecto mariposa, tirar una piedrecita en un estanque, després se va convertir en el final de curs en un tsunami social, en un maremoto que va produir la revolta o revolució, revolta divinara del maig del 68. Aquell plor meu del primer dia en què me varen dur a escola a aquestes monges franciscanes de la plaça Quadrado.